Déu meu. Good morning, in the morning. Ahir em vaig tallar els cabells i m'han deixat com un papagaio, però I love it. El vlog no va del meu cabell. Sabeu de què va el vlog? D'aquest carnaval. Jo sóc de Santa Cristina d'Aro, que és un poble que està al costat de Platja d'Aro, Castell d'Aro, Estabanó, Sant Feliu de Guíxols. Vale, tota aquesta zona per carnaval es torna absolutament boja. Hi ha 3 rues. Avui hi ha la rua de Sant Feliu, demà hi ha la rua de Platja d'Aro i diumenge hi ha la rua de Santa Cristina. Jo us vull fer un vlog perquè veieu des de dintre com és el carnaval. Avui pillo la taja de la meva vida i fins diumenge no va baixar. Carnaval és una puta locura, nenes. Carnaval és el millor que t'ha passat a la vida. Carnaval... Oh. Fa 2 anys que intento fer aquest vídeo. Que comenci el carnaval, xaval. Primera parada de Decathlon amb la Carla per comprar una cantimplora per posar els cubates. Aquesta cantimplora és estupenda i ara anem a buscar més coses. És que si és molt gran la cantimplora jo després pillo la taja a la meva vida. Ara, vas a pillar igual. Ja, però 650 mil·litres crec que és bon tamany de cubata, saps? Ensenya la teva cantimplora. Pero yo he sido más lista y es para que pegue con el outfit. Ah, claro. Pues que aún no he revelado el disfraz. Pero si no, nos confundimos. Ah, claro. Anem superdivertides i guapes. Perquè si no pots triomfar per guapa, has de triomfar per divertida. O per borratxa. O per puta. Diuen que plourà i estem cagats de que plogui. Ara surt el sol, però feia vent aquest matí, han caigut com 4 gotes, ens fa poc que es plogui perquè se'ns bufarà el cabell. Tinc una calçotada. Qui se li ha acudit fer una calçotada abans de la rua? Què voleu? Que surti disparada tots els pedacos? Jo no penso menjar calçots, ho sento. Renuncio a la pàtria. Si em seguiu a Instagram i sou fieles seguidores, haureu vist ja la disfressa, perquè ho hauré penjat segurament. El carnaval no és una festa com a tal, en plan fiesta pim-pim, sinó que fas rues, tal, hi ha colles, hi ha carrosses, llavors cada colla té un polar d'un color i de color verd, no sé quantos de color taronja, i cada una té un color. La nostra va de vaca, en plan, en comptes de tenir un color, és el nostre estampat, el de vaca. Vas amb el teu polar perquè t'identifiquin, i el meu és de les castanyes voladores. I així saben que ets una castanya, és que és tan xulo. I tu vas a les festes després amb el teu outfit de castanya voladora, i així, si algú te veu, diu, tu ets castanya, i te tira la canya. Dinarem a casa la Berta i la Maria, que m'ha deixat la seva jaqueta. Com que a casa la Berta i la Maria? No, amb la Maria, perdó. La jaqueta de la Maria. Tampoc està tan petit, Jo també vull. Després farem un Get Ready With Me i el penjarem a TikTok. Estem ja a direcció Sant Feliu de Guíxols. Hola! En aquesta furgoneta me sento la fucking Julieta. He visto ets una locura, tu dic de veritat. Ens dirigem a la Carrose. Ja estem totes reunides. Que con fiebre. Nena, al momento estoy, es súper carnavalero. Bueno, no estic de cuclillas, no soc una guarra. Que bé m'ha quedat. Tenia una pixera, odio pixar. És una cosa que no entenc per què passa, loco. Adéu, nenes, vaig a fumar. És pel meu vlog. Espera, la llum, la llum. La llum. Locura. Una cosa, vea favorita. ¡Una polla! ¡Una polla! Paraos porque no puedo ligar y caminar a la vez. Contesta a tu novio, pa. Una cosa, ¿sí o no? ¿Sí o no, carnaval? ¿Sí o no? ¡Dale, Lorca! Estem a mitja rua, necessito una mica de calma. Això representa el que és una rua. Perquè la meva carrossa és de la maluca. No sé què estic gravant, la veritat. Però després, cubata. Via mi saliva. I aquí tinc la meva cantimplora. M'estan picant la porta del toi-toi. Ens en anem. La meva carrossa! Que te nuevo del Calderón de La Habana. He perdut les ulleres i el cuerno, ara porto un. Sacheros llegaban. No quiero ser mi loba.
Es para el blog, ¿no? Sí. Pues chicos, ¿qué deciros? Yo quiero, María, yo quiero con todo. YouTube, quiero YouTube. Alberto Gadel, conexión Placha Daru, carnaval, loco. Saptan. Conduzco Playa de Aro 2025. Esperadme. Que tiene cositas, la carroza acaba estampada contra el Biau. Ala, yo paro las ulleras. ¿Y mi kebab de pollo dónde coño está, tío? El durum aquest que he provat és la cosa més escarosa que he provat en la vida. Mentida. Vomitaré després de menjar-me'l tot. Mentida. He sopat duro i estic a punt de cagar-me a sobre. Ara necessito un roncola digestivo. Estem a la festa de l'embalat, que és la festa del post. Al pavelló estem! Emma! És una nena de 7 anys que ha pujat al pòdium! La meva nòvia! Són les 5:30 del matí. Acabo d'arribar a casa. M'ha pitat les orelles que flipes. M'estic morint. Baby, toda la noche. Slay. Bona nit i fins demà. Bon dia. Vaig dormir el make-up. O bueno, si això es pot considerar make-up. Però bé, m'he aixecat per tot el que vaig veure ahir. Perquè ahir, de debò us ho dic, 0, he de tornar a estar disfressada, saps el que em vull dir? Cap a la dutxa. Molt lluny de casa. Noves criatures. Estem enmig de la... Que guapo, no? Està plovent que flipes i me fa molta por que s'anul·li. Hòstia, un ratllaco. No es farà. Està tronant que flipes. Ara anem a buscar i ens anem un altre cop a casa a la Verge a preparar-nos. Estic molt guapo, vull fer un TikTok. Que asco. Dia 2. Borratxes aún. Està plovent encara. Sembla que està parant. Podrem sortir. No se sabe. Estem nervioses. Ojalà puguem sortir. Sí sortim. Si no, no estaríem aquí ja. Maria, explica la situació. La plovent, hem hagut de ficar un toldo. Reunió una altra vegada amb les Pegels. Sembla que no plou, no vull parlar gaire alt. Guapo, Eleni. Són 4 gotes. El pas d'aquest carnaval és aquest. Ja som tu i jo literalment aquí. Som la Molina i la Carlota. ¡Visca Cataluña! Ha deixat de ploure, continuem aquí. Estem darrere un arbusto fent pipi amb una cantimplora. No enfoco cap a l'altre costat perquè la meva amiga té el xotxo a l'aire. Hola, Carli! Corre, Carli, corre! Estan super preparades pel pòdium. Súper. On esteu, al pòdium? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Una altra pausa de pipi. No podem parar de fer pipi. Han pasado 2 minutos. És que jo no soc molt pixanera. La gent de la meva colla és molt guapa. Mireu quina cara de guapa disfrutona. Dura se va a empezar la festa. La resta la molesta, nana de na. Se va a empezar la festa. La cerveza molesta, nana de na, nadena. Pero una cosa, te quiero YouTube. Fíjate qué buena luz, ¿no? Pi. Jo demà vull anar a la Rua del Matí, elles no volen, jo vull. Jo vull anar. Pues anem, Maria. M'he tornat a trobar les Pegels.
Tengo una corona. Gent del nostre grup està fent retirada. Jo m'he posat de zorrita. Que la Carla no vol, però l'estic obligant, perquè mireu, l'està dormint la tia. No. Buenas noches, no. Va. Estem a la SAC, estic fins la polla de gravar vlog. Bona nit, Catalunya. ¡No! ¡Viva España! Fins demà. No. A mi esto no es. ¡Esto no es! ¡Era una broma! Catalunya lliure. Cara, sol, no. Soc la Marta Díaz. ¿De qué vas disfrazada? Yo voy disfrazada o de puta con diadema o de cumpleañera. Si fueras un transporte público, ¿cuál serías? El Albert, porque está como un tren. ¡Ay, qué bonito lo que me has dicho! Un pico, ¿no? ¡Que te quiero! Hostia, ¿cómo está el DJ, no? Y yo de aquí a un rato vaig a casa porque si no, demà no aguanto. Si eres tú la que ha dicho de ir a Linux. Pero porque yo es shisho, pero me voy. Yo soy la de la bomba de humo. Nenes, fins aquí la nit de platja d'Aro perquè no puc més. Són les 5 AM. Li he regalat el meu disfraç de zorra a un cani al sortir de la discoteca. Espero que el disfrutis, Kevin. Bon dia. Que guapo, no? La pizza que em vaig trobar quan vaig tornar a casa me salvó la vida. Así calao. Hem canviat de lavabo. Hola, noies. L'Albert està retirada. Estic jo amb el blog. Com ens en trobem? La Carly, Momento purpu. Tu m'has fet la rua. Tothom que saques fora, que sortim. Última rua! Digo, ataca, bro. Ataca yo, amigo. Anem a fer la segona volta. Second round, second round. La segona, la segona. La segona volta sempre és la millor. El meu perruquer, el millor. ¡Viva el comunismo, joder! ¡Viva el comunismo! Pásame el tuyo que lo tengo en posición. Pero solo viene de la calle porque ya me gustaría, pero solo El meu sopar! El meu sopar! Se viene cosita, la carroza acaba estampada contra el viau. ¡Visca Cataluña, joder! Teníamos la pipi, vale. Hem anat a fer pipi! Borratxos com una muda. Berta, com ha anat? De locos! Les castanyes voladores, la millor colla del planeta. Maria! De locos, hem perreado hasta el fondo. Nenes, s'ha acabat el carnaval. Demà despedeixo el vlog, però ara estem de fiesta de pijames a casa meva perquè la Laura s'ha quedat a dormir. Laura Fuentes i Bars. És que, una cosa, nenes, el cotxe borratxa no s'ha d'agafar. Ben Per dit. tant, truques a la Bea i li dius, more,
puc anar a dormir al meu llit de confiança? I me diu, sí. Vicky, te amo, gràcies per tu llit, és supercòmodo, m'encanta. Imagineu els cops que he dormit jo aquí, que si un està al carregador, si un deixa l'aigua, si un està al mirall, si un està a l'armari. En plan, jo estimo aquest llit, és la meva tercera residència. Bona nit, estimats amics de l'Alberto Gadel. Això és un personatge de ficció. El meu amic, els coneixem, els reals. Pel videoblog. Bon dia, Catalunya.